El Departament de Justícia s'obre, en certa manera, al públic perquè ha inaugurat la primera edició del Fira Activa't, una fira que mostra les activitats per a la reinserció dels presos que es fan als centres catalans. S'hi poden veure més d'un centenar de propostes, per exemple, demostracions de lligues de debat entre els penats, cursos de seguretat viària amb ulleres de simulació i també tallers d'hostaleria que fan, entre d'altres, els menors del centre educatiu Can Llupià. Es pot visitar fins aquest divendres. Segons la consellera Esther Capella, activitats com les exposades contribueixen a la reinserció dels presos. De fet, ha apuntat que la taxa general de reincidència del delicte a Catalunya és del 30%, 10 punts inferior a la mitjana internacional. El nostre objectiu prioritari principal és la reeducació, la reinserció social i, per tant, donar oportunitats i, per tant, poder possibilitar que les persones puguin reescriure la seva biografia personal. Al marge d'activitats per a la reinserció, al Fira Activa també s'hi ensenyen recursos de què disposen les víctimes d'un delicte, com ara el servei d'acompanyament en un judici. A BTV hem parlat amb una jove que va patir abús sexual i que ha fet ús d'aquest servei. Una psicòloga va estar al seu costat en tot moment el dia de la vista. Us expliquem com funciona gràcies al seu testimoni. No s'havien vist mai abans, però van compartir un moment clau. La Beatriz és psicòloga i fa un temps va acompanyar aquesta jove que vol conservar l'anonimat a judici per declarar com a víctima d'abús sexual. Va estar al seu costat durant la vista oral per animar-la i ajudar-la davant un món desconegut per a ella. Que se lo dejaba a todas sus manos, la verdad, no, como que no me apetecía pensar y ahora dónde tengo que ir y ahora a quién le tengo que hablar, quién es este que me está preguntando. Tots aquests interrogants van quedar resolts. I no només això, la Beatriz li va donar suport psicològic i emocional. La idea és que la víctima estigui tranquil·la i pugui enfrontar-se al judici sense obstacles. La persona, quan arriba aquí, torna a obrir una ferida. És a dir, ha passat molt de temps des dels fets o des que va denunciar i el dia del judici és anys després. És com tornar a florir tot el que va passar en un dia. El que fem aquí és poder aguantar tot això, sostenir tot això. Y eso me ayudó mucho porque pensé, es que lo he hecho, por fin lo he hecho. No sabría cómo decirte cuánto me ayudó, pero, o sea, en mi corazón y en mi mente está como un gran acto. El servei es va desplegar a l'abril del 2018 i des d'aleshores s'han fet 451 acompanyaments físics, 87 dels quals al barcelonès. La majoria en casos d'abús o agressió sexual, també a menors. El recurs està dirigit a persones vulnerables que, per les raons que siguin, no tenen la família o els amics al costat. És un vincle molt intens. És algú que en un moment molt transcendental et prepara per arribar allà i estar allà en tot moment acompanyant-te. La voluntat de la víctima és la prioritat. L'acompanyant s'encarrega, per exemple, que es col·loquin mampares que la separin de l'acusat, si així ho prefereix. D'altra banda, els 46 professionals del servei també atenen les víctimes de violència masclista en el moment de comparèixer als jutjats.